A Catalunya, el 16% dels delictes de discriminació corresponen a denúncies per homofòbia. Malauradament, el número d'agressions segueix any rere any i és present en tot el territori. Per això, si som víctimes o testimonis, cal denunciar qualsevol agressió verbal, física o situació d'assetjament. Recorda, no cal ser gay per lluitar contra l'homofòbia.